Bon dia, xics! Com estem? Ja estem a divendres altra vegada? Bueno, en aquesta sessió el primer que vaig a fer és recordar-vos que el dimarts vam fer el dictat i que heu de penjar una evidència d'aquest dictat amb les seues correccions i amb la nota de l'autoavaluació que vau fer, la heu de penjar en la carpeta de Drive. Recordeu que heu d'entrar a la carpeta de quart, a la vostra classe i dins de la classe buscar-se a cada un de vosaltres. Entrar a la carpeta de valencià i anotar la vostra evidència. La munteu i li poseu dictat del dia que corresponia del pla diari. Val? Això per a començar. Per començar necessitarem el passaport, llapis, retoladors i pintures de color per a colorejar i la teoria del dossier. En segon lloc, avui el que anem a treballar són paraules acabades en P, B, D i T. El que anem a aprendre és quan anem a posar alguna d'aquestes consonants a final de paraula. El primer que anem a fer és tindre en compte una cosa, que és que les paraules acabades en P, B, D i T n'hi ha dues que sonen igual. Per exemple, la P i la B al final de paraula sonen igual i l'altre parell és la D i la T. Sonen igual quan acaben al final de paraula. I la nostra pregunta seria: i quan escrivim cada una d'elles? Molt bé, això és el que anem a fer avui en la sessió. Primer llegirem la teoria i després el que farem són els exercicis. El primer que anem a parlar és quan escrivim la P i la T. El primer que ens diu és que després de vocal tònica, per exemple, prop, per exemple, menut. Vocal tònica significa que la O i la U sonen fort. En canvi, trobem la segona opció seria després de vocal àtona. Per exemple, la paraula príncep o la paraula principat. Príncep, la vocal tònica és la I i la vocal àtona en aquest cas és la E. Aleshores aniria acompanyada de la P. O de consonant si apareix en els seus derivats. Per exemple, la paraula dent acabaria en T i la seva paraula derivada seria dentista. Mantindrien la mateixa T. Val? Esta seria per al cas de la P i la T. Recordeu que les parelles de lletres P, B i T i D sonen igual quan es troben en l'última posició de la paraula. Ací teniu el resum de quan escrivim P i T al final de paraula. El segon cas són les paraules acabades amb B i D quan les escriurem. Ens diu que escriurem B i D després de vocal àtona. Per exemple, la paraula pàl·lid, la A és una vocal tònica i la I és la vocal àtona, que anirà acompanyada en aquest cas de la consonant D, pàl·lid. I la paraula derivada de pàl·lid, per exemple, seria pal·lidesa i continuaria amb la seva D. També ens diu que després de consonant s'hi apareix en els derivats. En aquest cas, per exemple, la paraula calb, acaba amb B. La seva paraula derivada, per exemple, podria ser calbesa. Darrere de la consonant L, en aquest cas, col·locaríem la B igual com en la seva paraula primitiva. Si es doneu compte, calb a voltes ens dona a la P, però, segons la teoria, ens diu que darrere de la consonant posarem la lletra B. Per últim, en aquest cas, ens diu una excepció o algo que hem de tindre en compte, i és que les paraules acabades en tud, T-U-D, sempre acabaran en D, de dit. Per exemple, inquietud
i multitud. A voltes pensem que com sona com una T, li col·loquem una T, però hem de tindre en compte que quan acaben en tud, sempre escriurem amb D. ¿Vale? Així, la part de la teoria. Així teniu el resum de quan escrivim la B i la D després de paraula. Aquesta és la teoria que vosaltres trobeu al vostre dossier i que haureu d'utilitzar per a complementar el vostre passaport de llengües. Per acabar la sessió, el que anem a fer és els exercicis per a practicar. Els farem a la llibreta. Recordeu que heu de posar la data i el títol, en aquest cas, paraules acabades en P, B, D i T. El primer exercici ens diu com s'anomena l'animal del dibuix. El segon és completar els espais buits amb les consonants P, D, T i B. I per últim, de les paraules de l'exercici anterior hem d'agafar 8 i fer 8 frases amb elles. Bueno, xics, hasta així la meva explicació. Així que ja sabeu la teoria, ja sabeu com hem de fer els exercicis. Sols dir-vos que li dediqueu una estoneta al treball del vostre passaport de les llengües i si voleu compartir-lo amb nosaltres, sabeu que podeu fer-ho en el Padlet. També recordar-vos que el dimarts farem la correcció d'aquestes paraules per si teniu el dubte en alguna d'elles. I res més, ara vos toca treballar a vosaltres i per la meva part, despedir-me. Que disfruteu del cap de setmana i ens vegem el dimarts. Així que, molts besets. Adeu, xics! En aquesta sessió, a més, pots posar-te a prova, entrant al Kahoot del Boc 3.